Igualtat garantirà que totes les persones majors que sol·liciten atenció residencial tinguin accés a una plaça el més prop possible del seu domicili i el seu entorn familiar. Així ho ha anunciat la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, durant la presentació de Queda't a prop, el pla de reordenació del sector residencial per a persones majors de la comunitat valenciana. Que garantim que totes les persones usuàries tinguin accés a una plaça pública o pagada amb fons públics en igualtat de condicions. Se beneficia les rendes menors de 1.000 euros, perquè així podem garantir que rendes inferiors a 1.000 euros que abans no podien fer front a lo que faltava de la prestació vinculada al servei, ara puguen, puguen accedir a aquestes places. Oltra ha afirmat que la reforma ha tingut en compte les necessitats de l'usuari i la qualitat del servei, sempre garantisant unes condicions laborals dignes als professionals dels centres. L'objectiu primordial és assegurar la proximitat al propi domicili de l'usuari. En el cas de que les residències sostingudes en fons públics, totes aquestes que hem dit, no tinguin plaça disponible a menys de 20 quilòmetres de la casa, de la residència, del, o sigui, del lloc de, on vivia o viuen els familiars de la persona que necessita el recurs de, residencial, s'ofereix aquesta prestació. Per això, això es diu quedat a prop. La vicepresidenta ha assenyalat que el pla també inclou una col·laboració estreta amb les diputacions i ajuntaments mitjant l'ampliació de les places municipals concertades i la recuperació de projectes.